El blau, que és la primera seqüència volcànica, la Miocena, el nucli emissor sembla que hauria estar per aquí. A nivell cartogràfic, fixeu-vos que més o menys hi ha el rosa aquí al centre, els verds al voltant i els blaus a sota dels verds. Això hauria de continuar per aquí, blaus per aquí, amb algun verd també per aquí. I a més el rosa queda tallat per la meitat. La sensació geomètrica és que falta mitja illa. Primera idea. Molt bé. Llavors agafem les dades que tenim i mirem l'estat geològic d'aquesta illa. Que serà el hierro. La illa de la Gomera, i aquí el vermell, que és el complex basal, els verds, més o menys, és la seqüència pliocena, la superior, i a sota hi ha la seqüència miocena. Quan tu talles, la basal et condiciona coses, et deixa aquí les alts del pliocè damunt del basal, en discordança, vol dir que la geometria no guarda paral·lelisme, o sigui, aquests materials, i si fas un tall de nord a sud de la illa, veus que hi ha un gran escarpament on hi ha els materials basals, a Vallerboso, damunt hi ha els pliocens i sota hi ha els miocens. Això seria el tall més sintètic de tota la illa. Per tant, va haver una gran erupció, probablement amb els nuclis emissors per aquí, que van tirar laves cap aquí, però també deurien tirar laves cap a l'altra banda, i no hi són. I què tinc aquí? Tinc un escarpament de nassos. Què començo a sospitar en aquestes dues proves? La geometria de la cartografia en falten coses, i quan faig el tall, aquí hi ha un gran retall. I a quin postor és això? Això què és? Al nord? Sí, aquest és un tall. Això és nord? Sí, aquest és un tall que va d'aquí fins aquí. Però com està orientat? Al nord? De nord a sud, de nord a sud. Començo pel nord i trobo els materials de base. Potser el tall l'ha fet des d'aquí, per exemple. Les trobo després els verds, que són els del Pliocè. Tiro, i llavors aquí trobo els blaus, que són els del Pliocè. De Miocè. Està a l'occident. Tinc dos informacions. La cartografia sembla que em falti mitja illa, i quan faig els talls hi ha escarpament allà on em falta mitja illa. Dius, caram, vaig a fer més coses. Llavors, recordeu que us vaig dir que hi havia tota una sèrie de dics radials? Sí. Molt bé, vaig agafar-los, vaig agafar tot allà a casa, els 5 mapes, és bestial, i vaig començar a posar les direccions d'aquests dics. I llavors, clar, depèn. En vermell són els basals, no els tinc en compte aquí, en blau poso els del Miocè i en verd els de la Pliocè. De la seqüència 2 hi ha molt pocs, apareixen per aquí, per exemple, algun. Els que estan bastant ben cartografiats són els blaus. Molt bé, agafo els blaus, els de la banda aquí a l'illa van així. Cap aquí van així. Cap aquí van així. Aquests pocs, aquestes torrenteres, però no em dona aquesta idea. I els d'aquí, on vam, diguem-ne, des de Valle Gran Rei en amunt, tots van així. Sí, tinc tot un sistema radial, però falten els que haurien d'anar així. No hi són. No hi són. Què ha passat aquí? Hi ha un pali. Un pali és una estructura de grans dimensions, una esllavissada brutal, com si mitja una província gran com Barcelona s'enfonsa dins del mar. Que és el que passa amb els volcans, que creixen tant que esdevenen tan inestables que en algun moment donat mitja illa se'n va al fons del mar de cop. Això hi ha precedents. Sí, n'hi ha molts. Anem a Oahu. Això és la illa original. Va haver un moment que aquesta mitja illa es va esllavissar i va quedar mitja. Falta mitja. I mireu què hi ha aquí. Hi ha aquí uns penya-segats tremendos. És que mitja illa se'n va anar a parar al fons del mar. A Hawaii. I quan ha fet la cartografia de fons marí està ple de blocs quilomètrics que es van despenjar de la illa. Hi ha els hawaians, això en diuen pali. Però és que a més te'n vas a Hawaii i tens un munt d'illes que els hi falta això, veu? Clac! Tallat, aquí hi ha un altre pali. La majoria d'illes de Hawaii tenen palis brutals. Caram, doncs aquí també n'hi pot haver una. Què tenim de l'arxipèlag? Bueno, tenim esllavissades grans, no palis, esllavissades grans, a Tenerife, a banda i banda, estan estudiades. Al nord de la Gomera on hi ha, no és el pali, el de la Gomera aquí, a Vallerboso, aquí hi ha una cullera que ha fet així, que ha deixat materials. Però no està descrit que falti mitja illa. A Hierro passa el mateix també i a Palma també. Però ningú ha dit que faltin mitges illes. Perquè algunes
A la Palma també sembla que li falti mitja. I Hierro també sembla que li falti mitja. Aquí té una foto aèria de... Això jo no m'atreviria tant. Però a Tenerife, per exemple, això, hi ha una esllavissada i una esllavissada. Però estem parlant d'estructures que es tallen i se'n van al fons del mar. Llavors, la hipòtesi davant d'aquestes tres dades és que probablement ens falti mitja com era. A veure, que suposo que ja es faran més articles en el futur, però jo faig aquesta proposta. Molt bé, jo ho tenia al cap per explicar-ho al final. I el David comença a veure les cartografies i un dia em diu, dice, tío, aquí hay un pali de cojones. Digo, cállate la boca, que és l'últim que voy a contar. Jo suposo que sortirà això en el futur, perquè hi ha tres coses que et diuen, sobretot quan tinguem dades batimètriques importants, que hi ha alguna cosa, però hi ha una plataforma d'abrasió fondària i això s'ha esborrat. Quan va passar aquest pali? Doncs bé, a més ho podem dir, perquè m'afecta els dics del Miocè, però no els del Pliocè. Per tant, quan va haver la primera erupció,